Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Avui anem a dedicar el programa a documents que guarden una informació important pel que fa a la memòria històrica dels pobles. De nosaltres formen part de la nostra identitat. De què parlem? Parlem del patrimoni audiovisual. I és que avui, 27 d'octubre, està proclamat per part de la UNESCO Dia Internacional del Patrimoni Audiovisual. I per això ens hem vingut ací, fins a l'Arxiu Històric Municipal de Gandia, perquè ací n'hi ha tresors documentals que es conserven i es mantenen perquè, com diem, formen part de la nostra història com a poble. Anem a parlar d'aquesta qüestió i ho farem amb diferents professionals, de diferents perfils, però, clar, parlem de la conservació de patrimoni audiovisual. Volíem saber què és allò de la digitalització. I estem en aquesta sala de l'Arxiu Històric Municipal. I per a parlar d'aquesta qüestió, ens acompanya, ens presenta Juan Ángel Gómez, ell és productor audiovisual. Juan, molt bona vesprada. Bona vesprada, encantat. I també amb nosaltres, tècnic de l'Arxiu Històric Municipal, Bernat Martí. Bernat, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, la primera pregunta, Juan, com a... Què entenem per digitalització? Perquè és un concepte més que important, diria jo, i sobretot cal recordar aquest dia del patrimoni audiovisual. Molt bé, doncs a veure si ho explico d'una manera senzilla. Digitalitzar un poc en aquesta època que ara estem plens i carregats de mòbil i de xarxes socials i d'internet, digitalitzar és convertir la informació analògica en digital. Anem a ficar un símil, per dir-ho d'alguna manera, en esta cinta, per dir-ho d'alguna manera, n'hi ha informació analògica, n'hi ha, com si fora cinema, anem a fer una comparativa, n'hi ha fotogrames. Què fem? Si agafarem la nostra càmera digital i li anarem fent foto a cada fotograma, tindríem una seqüència de fotos d'aquesta pel·lícula. Ja no seria analògica, que estaria en un suport, encara que magnètic, però en una informació que no arribava en l'època, anys 80, 90, a ser digital del tot, a una informació digital de fotos. I les fotos es combinen, s'alineen, es compacten, per dir d'alguna manera, i li donem un format que és un format digital. Ara a la gent li sonarà molt el MP4, l'H264, l'H265. Aleshores, aquests formats ja es poden guardar en discos durs, es poden guardar en memòries USB o es poden transmetre per internet. En aquest moment ja tenim la informació digitalitzada, que no es perd, no té pèrdues ni problemes. Ara sí que tenim que tindre molta cura en els suports, perquè els suports sí que es poden trencar amb els temps, en el temps. Aleshores, n'hi ha que fer còpies cada cert temps, revisar-les, tindre clar que el seu estat és bo i, d'aquesta manera, la informació digital perdurarà al llarg del temps tot el que vulguem. Cada vegada som més conscients de la importància de valorar i salvaguardar aquest tipus de document, veritat? Sí, per sort sí, perquè te trobes moltes vegades a l'empresa que t'arriben cintes quan digitalitzes coses, formats de fa 20, 30 anys, i el problema és que aquestes cintes, encara que pareguen molt boniques i molt protegides, la informació que està dins és pareguda a les escasses dels cotxes que tenim antigament, aquí li sona el del cas del cotxe. Aleshores, es borra, parlant d'una manera senzilla, es borra en el temps. Si no passem això a un format digital, a zeros i uns, i ho guardem en un suport digital, en el temps, esta cinta no es podrà llegir i quan no es pugui llegir està perduda.
Clar, i ahí entra... Sí, digues, Bernat. No, que de fet això és molt important pel món dels arxius, perquè d'alguna manera està canviant un poc el rol professional de les persones que treballem. Perquè si estàvem acostumats, bueno, al llarg del temps els arxivers el que han fet ha sigut preservar el suport del document original, i ara, en aquests suports que són tan efímers i tan febles, el que fem és garantir que el contingut de la informació que té aquest suport siga representable al llarg del temps. Mm. Jo no sé per què estem així, en aquesta sala és la sala de digitalització de l'Arxiu Històric Municipal, que com a tal crec que és des de l'any 94, com a arxiu històric, separat de l'administratiu. Clar, el treball així és un procés molt marcat, en uns passos molt senyalats. Parles un poc, perquè així estan totes les eines que necessiteu? Sí, així tenim diferents aparells reproductors de els diferents suports que han anat... passant al llarg del temps. Tots aquests aparells estan connectats a un equip de captura i aquest equip de captura l'únic que fa és digitalitzar aquests documents. Val? Quan els tenim digitalitzats, es passem a aquest equip d'edició que a través d'un programari d'edició de vídeo anem editant-lo, ho separem en clips i ho descrivim clip per clip. És a dir, en comptes de a lo millor un minutatge que es faria una televisió, el que fem és separar clip a clip i descriure'ls un a un en un programari que tenim en l'arxiu històric i bueno, després d'aquests vídeos es pot consultar una mostra a través de Vimeo, del canal de l'arxiu històric que tenim en Vimeo. Suposo que també la manera de treballar en la digitalització haurà també canviat, evolucionat amb el pas dels anys i l'introducció de noves tecnologies que facilita el treball, suposo, no? Sí, home, de fet, clar, l'evolució informàtica dels suports, com comentes, de les bases de dades, implica també una evolució en el treball, te permet treballar més en paral·lel, més ràpidament, i donar més, tindre més capacitat d'anàlisi, de digitalització i d'anàlisi, com comentava Bernat, a través de les eines digitals d'anàlisi, i els clips que comentava, que els clips és d'un vídeo gran, per dir d'alguna manera, d'esta cinta, vaig a trossejar-la, a fer xicotets vídeos, per a que cada vídeo tingui una temàtica concreta, pues, després això és tot el que fan per a fer, i les descripcions concretes d'aquests clips que s'extrauen de bruts o de, diguem, gravacions més llargues. Sí. El tipus de contingut, de material, de temàtica que treballeu així en l'arxiu històric, en la sala de digitalització, serà completament extens, un ampli ventall, no? De quant a temàtica, que això també és una part més que positiva. Sí, bueno, com a temàtica està tota la temàtica que pot contenir una televisió local, sí. Sobretot, però a més de fons d'una televisió local també tenim fons audiovisuals de pel·lícules, de documentals i editats que també conservem tot el que fa referència a Gandia i a la comarca, intentem conservar-ho i difondre-ho. Acaba de nomenar, Bernat, televisions locals. La veritat és que són una font infinita de contingut, veritat. Sí. És una font infinita de continguts i de professionals. Jo, de fet, vinc de la tele local de Gandia, de Canal 5, de l'any 88, i després, per sort, pues, he pogut passar per altres, com Canal 9, productores, o tindré la meva empresa anys després. Però és veritat que les teles sou el patrimoni documental d'avui en dia que serà el del passat en el futur. Aleshores, fa falta que vos protegisquen, que n'hi hagués suports tant per als arxius com per a les teles locals, perquè si no es registra l'actualitat, després deixa d'existir. Per tant, aquesta consciència per part de qui pertoca responsables de posar recursos necessaris, tant econòmics com materials, per a mantindre aquest nivell de digitalització, de protecció i manteniment, n'hi ha consciència suficient per part dels responsables, siguin administracions públiques o no? Falta, n'hi ha molt poquet personal, els arxius, des del meu punt de vista particular, estan un poc oblidats, fa falta molts més recursos, molt més personal i, de fet, un treball, jo crec que en paral·lel en les teles locals, per a, com a opinió també personal, els arxius puguen ser una mena de backup de les teles locals, una còpia de seguretat de les teles locals, perquè de vegades, per tema de pressupostos, a lo millor una tele local és més difícil comprar tots els suports, el magatzematge que fa falta, que també és una riquea per a la tele local tindre un bon arxiu, però de fet si en paral·lel treballes en les administracions, sigues una tele pública o privada, podràs mantindre ese patrimoni històric. Bernat, jo suposo que és un treball més que agradable, no? I que aporta molt professional i personalment el treballar en aquest tipus de material que forma part de l'identitat nostra com a poble. Sí, efectivament, és un treball molt enriquidor per a
per a tots. No? El que passa és que és un poc el que comentava Juan Ángel. Això és un material que demana molts recursos, molt de personal especialitzat, perquè, clar, tots aquests formats i tots aquests suports, això no ho controla tot el món. Aquestes màquines necessiten una reparació i un manteniment, són màquines antigues. Tot això demana molts recursos i també la mateixa digitalització, tot el que ocupa en tamany, estem parlant de que potser el 80% dels repositoris que tenim en la documentació digital són documents audiovisuals. Aleshores, és un material que demana molts recursos i que en tenim, però que ens en calen més. Sí. Molt bé, pues, Juan Ángel, Bernat, moltíssimes gràcies. Bueno, t'agraïm com a tècnic de l'Arxiu Històric Municipal la teva aportació per a conèixer l'important treball que es fa en aquesta sala de digitalització de l'Arxiu Històric Municipal de Gandia. Tu continues amb nosaltres perquè anem a completar el programa d'avui dedicat al Dia Internacional de Patrimoni Audiovisual amb una tertúlia en la que amb Juan Ángel s'afegirà el responsable director de l'Arxiu Històric Municipal, Jesús Alonso, i també una persona coneguda i que té molta experiència en allò de les televisions locals, que és aquesta font infinita d'aquests documents, d'aquests tresors audiovisuals. Salvador Caudeli, així és que continuem. Estan veient alguns dels suports formats que s'han utilitzat per a enregistrar imatges. Són diferents formats i suports des de finals del segle XX fins a l'actualitat. Ara els coneixerem un poc més, cadascun el pas en el temps, com ha anat evolucionant. Dèiem, continuem parlant del Dia Internacional del Patrimoni Audiovisual, avui, 27 d'octubre. La UNESCO va considerar de forma més que afortunada que era interessant dedicar aquesta jornada per a valorar i reconèixer la importància de salvaguardar tot aquest patrimoni audiovisual que, com dèiem al principi del programa, forma part de la nostra identitat com a poble, del nostre passat, i hem de mantenir-lo. I això es fa, es treballa en aquesta qüestió així, en l'Arxiu Històric Municipal. Nosaltres continuem amb Juan Ángel Gómez, productor audiovisual. Completem la taula amb el director de l'Arxiu Històric Municipal, Jesús Alonso. Jesús, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I completem també la taula amb Salvador Caudeli. Ell és mestre, va ser la primera cara presentador en la televisió autonòmica en els informatius. Salvador Caudeli, molt bona vesprada. La segona, la primera va ser Txelo Miralles, que va entrar tres mesos abans. Tres cares en la Canal 9. Jo suposo, ara en parlarem d'aquests formats, d'aquests suports, però primer, Jesús, com a director de l'Arxiu Històric Municipal, jo suposo que ningú més conscient que tu de la importància del dia d'avui que s'hagi declarat com a Dia del Patrimoni Audiovisual per a valorar i seguir treballant en el manteniment, no?, d'aquest material, d'aquest tresor. Clar, hem de tindre clar que document és qualsevol informació en qualsevol suport. De manera que la missió dels arxivers no solament és tindre pergamins, que efectivament en tenim des del segle XIV o des del segle XV, sinó aquest material audiovisual que ha format part de les nostres vides des de fa més de 100 anys. El cinema ens ha acompanyat, ens ha il·lusionat, ens ha divertit, ens ha fet plorar. Això forma part de la nostra vida. I aquests documents formen part de la nostra vida. Les televisions, en el menjador de casa, els noticiaris, les publicitats, etc. Tot això ha format part de les nostres vides. I els arxius, efectivament, hem d'estar ahí. Hem de contindre i mantenir, això sí, d'una forma selectiva, perquè no es pot conservar tot. Això massa també, material. Això també és una qüestió certíssima, però triant i amb criteri, en un criteri, hem de conservar tot això que ens ha fet viure, i fins i tot a vegades imatges familiars dels nostres fills, dels nostres nets, tot això són documents també de la nostra vida. I en aquest mitjà d'internet en què estem avui, en què tot el món audiovisual està en primera línia, en primer front de batalla, vull dir que els arxivers i els arxius hem de respondre a tot això. I d'ahir un poc la filosofia d'aquest programa que estem fent així en Telesafor, sí, que és divendres. Crec que els documents que van aparèixer el divendres passat eren molt bonics, perquè era una petita història de la televisió, dels orígens de la televisió en la Safor, en la nostra comarca,
entre 1986 i 1990 i tants, quan estava la televisió ahir en l'antiga discoteca Pachá, que va haver ahir de Canal 5 i tal, estava Telesafor, Safor Televisió, finalment Gandia Televisió, en fi, ahir hi ha tot un món que nosaltres afortunadament ho hem pogut arreplegar i deixar testimoni del document audiovisual i fins i tot, com veieu així, de documents de gestió d'aquestes televisions, de manera que podem veure qui estava darrere muntant tot el tinglau de les televisions locals a través d'escriptures, de papers, etc. Salvador, comentava, abans ho ha dit Juan, ho ha tornat a fer referència Jesús, aquestes televisions locals, comarcals, que són una font infinita de contingut, de material, d'imatges, tant que acaba de dir Jesús, que s'ha de triar, aplicant criteris professionals, qui es treballa per a digitalització. Tu has viscut, has sigut testic d'aquesta producció infinita de material en les televisions així locals, comarcals, la televisió autonòmica, és a dir, les televisions locals són una part fonamental d'aquest patrimoni audiovisual. Les televisions locals són importantíssimes, no només com a documents que guarden, sinó també com a presentadors, és a dir, el primer, no, Txelo Miralles, Llorenç Abril, Pi Cornell, Manolo Baró, Juan Ángel Gómez, tots van eixir de la televisió de Gandia, per cert. Jo, gràcies a aquest home, estic a Canal 9, perquè he d'enviar una cinta meua allí, bueno, són historietes nostres, però que sí, és així. I documents importantíssims, perquè les festes dels pobles, com vestíem, això és el nostre patrimoni, i sense el passat no podem veure el present i el futur. Clar, i també suposa que tota aquesta evolució dels dos anys, i ara anem, Juan, al tema de la qüestió més tècnica, els suports, comentàvem al principi, vèiem que d'això d'ací, tots els que esteu en aquesta taula, coneixeu perfectament l'evolució d'aquests suports. Comentes, per exemple, segons l'evolució en el temps, per ordre cronològic, el que tenim damunt de la taula, sí. Juan? Podem parlar que la dècada dels 80 comença un poc una transició de l'analògic al digital, de fet, fins a les teles en aquella època, 70, a principis del 80, s'alimentaven encara de cel·luloide. De fet, es gravaven les notícies en cinema, es revelava, es preparava, s'enviaven als centres d'emissió, però quasi arribava el muntatge en cinema. Però a partir de la dècada dels 80, més o menys, pam, dalt baix, comencen a aparèixer els primers formats a nivell més professional, el polsà, que es diu polsà per l'amplària de la cinta, com es pot veure. Encara n'hi havia un més bèstia, que era el quadruplex, que tenia dos polsais de cinta. Jo feia falta tindre força per alçar-lo. Però a Canal 9 jo vaig conèixer este. Este, de fet, és una bola de drac de les primeres que es van emetre. Este és una cinta domàtic, són tres quarts de polsà, i en paral·lel també, el que coneixerà molta gent, el VHS. El VHS és un format, quasi són coetanis, en diferents, diguem, utilitzats per a diferents mitjans, més professionals, intermitjos, també en aquella època estava el Betacam, aquesta és una Betamax, però és molt pareguda al Betacam, i a nivell més domèstic, el VHS, el 2000, el Betamax, eren formats, Betamax 60 d'allà, són formats que ens varen acompanyar audiovisualment en aquestes primeres petjades un poc de l'evolució del registre audiovisual, però ja d'una manera electrònica, que no digital, sí. Perquè encara que vegem això, així una informació analògica com la que podia hi haver en un casset de cotxe, des que hem conegut els cassets de cotxe que clavaves la cinta i tal, pues, en més qualitat i gravada d'una altra manera, però és informació d'aquest tipus, que es degrada perquè això és una gravació magnètica. Aleshores, en passar el temps, si jo apropo això a una font de calor, a un imant, a un punt que n'hi ha que magnetisme per el corrent elèctric o un mòbil mateix, no és bo que estigui al costat de les cintes, l'informació que està així, que no la vegem, però així n'hi ha pistes invisibles gravades d'àudio, de vídeo, de sincronisme i altres històries, es borren. I el problema d'aquests formats és que quan es borren no es poden recuperar. De vegades una pintura antiga, un pergamí, es pot recuperar o no, també es perden. Però és veritat que de vegades m'arriben a l'empresa cintes, moltes vegades domèstiques o d'institucions i tal, que tenen 20-30 anys i són irrecuperables. Per això l'importància de digitalitzar, perquè n'hi ha una època, tots els formats analògics, que es degraden prou ràpid i què vida tenen? No es pot quantificar d'una manera clara. Però en funció de la conservació que hagi tingut, més o menys acurada,
pot estar la informació desaparèixer. I encara n'hi ha coses més antigues, no? Perquè sí. Així, per exemple, teníem la pel·lícula dels jesuïtes que van gravar quan es va inaugurar el Cor de Jesús, de l'any 20, que són les imatges més antigues que donaven la capçalera a aquell programa que feien en Televisió de Gandia, sí, que es va projectar en Telesafor fa poc, aquell audiovisual dels jesuïtes. I en aquest sentit nosaltres hem col·laborat molt en la Filmoteca Valenciana, perquè la Filmoteca Valenciana té uns depòsits especials per a mantindre aquests materials més antics de les pel·lícules aquelles grans en cel·lulosa, acetat, etc. I fa poc, per exemple, hem firmat un conveni per a recuperar una pel·lícula que estava en francès, en italià, que es diu Ven a tocar el sol, que l'havia fet el Centre d'Iniciatives Turístiques, mos va vindre en una donació del Centre d'Iniciatives Turístiques i també per una altra via a través de l'Institut Maria Enríquez, i hem firmat un conveni per a que ells digitalitzen aquesta pel·lícula en mitjans tècnics que nosaltres ja no tenim, perquè nosaltres podem digitalitzar el que són aquests formats que ens ensenya Juan Ángel, però no aquests formats antics, i menys conservar-los en una gran càmera amb nevera, que això sí que ho té la Filmoteca Valenciana, crec que per la part de Paterna, penso sí, que tenen sí, allí uns locals. En el parc tecnològic, sí. Efectivament. De fet, ara que has tret aquest tema, també per a que ho sàpiga la gent en general, les que s'estan veient al programa, la Filmoteca no només obri portes a les institucions. Si tu tens pel·lícules antigues, encara que siguin de Super 8, pots cridar, pots informar-te i pots firmar un conveni de cessió de la teua pel·lícula domèstica. Ells te la van a digitalitzar, com han fet així, se queden en la cinta, sempre respectant la teua autoria, però de fet ja li donen una digitalització, pot tornar a la teua casa digitalitzada i de fet ells fan una conservació a les seues càmeres, com bé ha dit Jesús. Aleshores és important que la gent tinga clar que, sobretot el format fílmic, que és veritat, així dius no tens mitjans per a processar, ni eres un especialista i faríem falta moltes màquines d'inversió per a tindre pues, això, digitalitzadores de cinema, conservació, productes químics i una formació molt especialitzada. Allí sí que ho fan i està obert al públic, que la gent ho sàpiga, que no guarden les cintes, per favor, a casa en un raconet, aquestes que ens feien en el tomavistes de l'època en cinema, que parlen en la Filmoteca, tardaran més o menys en digitalitzar conforme puguen, però és una salvaguarda per al patrimoni audiovisual. La veritat és que és una llàstima que es perga tot això. Sempre parlem, quan parlem en el programa des de l'arxiu, parlem de tresors documentals que tenim en aquest arxiu. I Salvador, jo suposo que tots aquests anys de teus com a professional en mitjans de comunicació hauràs patit o hauràs viscut aquesta evolució tecnològica a l'hora de treballar, no? I també la importància d'aquest lloc que moltes vegades no donem importància en una televisió, siga local, autonòmica, com és l'arxiu. És a dir, jo no sé, suposo que en aquests anys la tecnologia, tu has viscut aquesta evolució de la tecnologia. Sí, més o menys sí, perquè com vaig començar en, com es deia, Telecinc, no? Que estàvem allà en la carretera de Daimús, sí. I estava el sostre d'Uralita i un dia fent l'informatiu pues, plovia molt i vaig tenir que dir, bueno, sentiran que està plovent molt, però és que sí, tenim un sostre d'Uralita. Bueno, jo intentava ser així, molt natural. I, natural. Saps? I després, clar, ahir vaig fer molts pocs informatius, un mes, una cosa així. Sí, vas passar a Canal 9 després, ràpid, sí. Sí, i després ja vaig passar allà i, clar, pues, només l'entrada a l'edifici de Canal 9, que és extraordinari, i, bueno, pues, els mitjans eren completament novedosos i més polits. Teníem ja, treballàvem en el teleprompter. El teleprompter en paper, anava a dir-te de la tele local. Ah, bueno, sí, allà llegies i anaves mirant, però, bueno, tot ha sigut un aprenentatge. Però és una llàstima que moltes televisions comarcals que es van tancar en la crisi de 2010, 2007, 2008, han patit molt. Afortunadament, la nostra municipal es va tancar, però gran part de l'arxiu, si no tot, per almenys gran part, sí que va passar així a l'arxiu municipal, i hem intentat, d'alguna manera, digitalitzar i recuperar que no es perga tot aquest patrimoni. Ja estem en més del 50%, que ja és, i són moltíssimes hores, ja estem en més del 50% recuperat en l'assessorament de Juan Ángel, perquè, evidentment, aquest tema de la conservació audiovisual és un tema tecnològicament molt complex, molt difícil. Inclús alguns parlen d'una professió específica d'arxivera audiovisual, perquè, clar, no és el mateix conservar pergamins o conservar documentació en paper o fins i tot conservar expedients en format digital que conservar documents audiovisuals. De manera que
Hi ha fins i tot un especialitzat, o igual que hi ha metges de la pell o metges, doncs hi ha també arxivers audiovisuals. I de fet, en Canal 9, l'antic Canal 9, actualment en Apunt, doncs hi ha un departament d'arxiu prou potent, en 20 o 30 arxivers, i en Antena 3, en el grup d'Antena 3, i també hi ha un departament d'arxiu també molt potent, com en Televisió Espanyola, i això és importantíssim que pugui existir. I és importantíssim també el que comentava Juan Ángel, és a dir, que hi hagi uns canals de comunicació entre els arxius oficials d'un ajuntament, de la Filmoteca Valenciana, i els arxius que puguin tindre les persones a nivell particular, perquè clar, a nivell particular sempre va ser més difícil una conservació a mig o llarg terme, però si tenim l'assessorament i l'ajuda tècnica d'una Filmoteca Valenciana o d'un arxiu local, doncs sempre entre tots ho farem. Clar, jo no sé si hi ha qüestions que s'han de tenir en compte quan parlem del món digital, n'hi ha també, és a dir, que no és la panacea, per dir-ho d'alguna manera, també hi ha certes precaucions que s'han de tindre quan parlem de digitalització, no? Sí. Com pugui ser copies de seguretat o també, perquè estem treballant, i a més, estem parlant d'una qüestió que el tema de que l'abast tecnològic va a la carrera i es tracta de no perdre el ritme, no? En aquest sentit. Sí, efectivament. El tema de digitalitzar no implica que ja s'ha fet tot, ja podem relaxar-nos, no? La digitalització el que salva és la informació. La informació digital no es degrada, però la informació digital es pot perdre si es perd el suport. M'explique, quanta gent ha perdut el mòbil, la targeta del mòbil, quan se'ns ha fotut un disc dur... S'acaba el món. Efectivament, s'acaba el món. Doncs pues el mateix pot passar a un arxiu o a una videoteca d'una tele o d'un altre lloc. Aleshores, la digitalització implica una tècnica que és digitalitzar. La gent té que pensar que això és un treball que es fa molt lentament perquè les cintes n'hi ha que donar-li el play, anar digitalitzant fotograma a fotograma o frame a frame en aquest cas, esperar a que acabi la cinta i això és una part del procés. Després, com deia Bernat, n'hi ha que trossejar-la temàticament, després n'hi ha que analitzar-la, després n'hi ha que clavar això en una base de dades. Això us podeu imaginar el volum d'hores i de gent que fa falta. Per això fa falta tindre més mitjans. Per com la... dèiem abans, més recursos. Més recursos. Hi ha una altra qüestió que els arxivers ens donen en compte, i que per exemple, tu tens un pergamí del CL15 i ahí està el pergamí i així estic jo. I el puc llegir, has de saber un poc de pedalografia, però no hi ha barreres entre el pergamí i el lector, no hi ha barreres. Però en el cas de la documentació digital tenim el problema del suport, tenim el problema del format, el problema del programari que pugui llegir aquest format. En definitiva, una vigilància permanent, perquè si tu el despistes i deixes el document digital ahí i tornes al cap de 15 o 20 anys, qui sap el que pot passar? Sí, sí. És a dir, jo crec que no hi ha cap informàtic o arxiver, diguem-ne, digital que pugui dir això durarà 500 anys. Jo firme que un pergamí dura 500 anys, eh? Clar. Però això és el que comentava, o sigui, té necessita d'una vigilància i d'una atenció tècnica molt intensa. Molt intensa. Sí. Per això comentava també al principi que hem de ser un tant selectius. Perquè no podem conservar-ho tot, és a dir, que tampoc podem aspirar a dir no, totes les hores, totes les imatges, tindrem que seleccionar doncs, programes acabats, potser l'emissió no cal, la publicitat se repeteix moltes vegades, que guardem un dos minuts la publicitat, una vegada no fa falta que guardem totes les emissions que s'han fet d'aquesta publicitat, en fi, que n'hi ha que ser selectius, hi ha que tindre... en compte el pressupost que es necessita, els robots i el suport que es necessita a nivell digital, el personal, etc. És a dir, que sí. Hem de fer una cosa proporcional i... S'ha de tenir un criteri professional per a poder aprofitar. Es queden 4 minuts. Jo vol dir, estem parlant des de l'arxiu, el programa que de divendres a divendres a les 9:30, també per streaming en la web telesafor.com, la setmana passada van poder disfrutar d'alguns continguts relacionats amb tot el tema que estem parlant avui com a patrimoni audiovisual. Clar, des de l'arxiu ara en Telesafor, però tu ja vas tenir la sort, Salvador, en la televisió pública de disfrutar d'un espai que la cultura en general hi parlava, no?, de tots aquests tresors documentals que s'han de valorar per part de tota la ciutadania i que, a més, són satisfactoris perquè a tots ens agrada tirar mà de quan tenim fotografies en casa, home, de tirar mà no, de fotografies no. D'aquests vídeos, no? La, sí, la sí, gent sí. Ho agraeix. Importantíssim, importantíssim. Jo també estic molt content
d'un parell de temporades que van presentar allí a l'Esfera de la Cultura, on vaig entrevistar la quantitat de gent, a Derek Walco, Premi Nobel de Literatura, a Piera, Berlanga, Semprún, bueno, moltíssima gent. I tot això són documents que estan ahí, i això és importantíssim. I tu dius, a tots ens agrada, jo, per exemple, tinc un parell de documents molt importants per a mi, la meva família, per exemple, tinc gravat ma mare i ma tia cantant cançons de la guerra fa 40 anys en un radiocasset de Josquet que jo treia del cotxe. I després tinc també el primer meeting que vam fer amb el Reward per a les primeres eleccions democràtiques, que quasi no és 100, però això és un patrimoni que parla el meu amic Miquel Muñoz, que ha faltat fa 4 anys, que va ser el primer alcalde democràtic, i parlem uns quants, en el centre parroquial, que no volien ni deixar-lo per fer mítings, perquè això de la política... I tot això és molt important. Història, sí. Molt important. És part de la nostra història. Jesús, per acabar, com a director de l'Arxiu Històric Municipal, des del 94 existeix l'Arxiu Històric com a tal, no? I esteu treballant, i suposo que cada vegada donant una passa més de cara a aquest manteniment, no?, de tots aquests tresors documentals. En l'arxiu jo crec que la nostra missió és que la documentació no tinga traumes, perquè tant a nivell d'administració pública com d'empreses, com de persones i famílies, moltes vegades guardar les coses és un trauma, és a dir, es mor una persona, es tanca la casa, es ven la casa, es tiren els papers, es tiren les fotografies, tanca una empresa, desapareix pràcticament tot i també els documents d'aquesta empresa. Aleshores, clar, nosaltres des de l'Ajuntament el que intentem és que el govern de la ciutat i el conjunt de la ciutat de Gandia, des del segle XIV fins avui en dia, puguem resseguir a través de les sèries que ha anat produint l'Ajuntament tot l'esdevenir i tota la història de la nostra ciutat. I què passa? Que des de l'any 86 n'hi ha documentació audiovisual produïda en la comarca d'una manera intensa i contínua a través de televisions locals. Aleshores, aquest és un tema que ens interessa molt, que ens ha portat molt de mal de cap. També és de veres que l'Ajuntament, les regidories que han tingut al càrrec de l'arxiu, en qualsevol partit polític que ha estat al càrrec, s'han preocupat de donar-nos un poc d'ànim i algun cert pressupost perquè puguem treure avant tot això, perquè no és gens senzill, ja comentàvem, sí, que té una complexitat tecnològica molt intensa, però des de l'any 94 existeix ja una part de l'arxiu dedicada als temes històrics, però temes històrics, com veieu, no ja de fa 200 o 500 anys, sinó temes històrics fins a l'any 2000, tenim documentació municipal. L'arxiu de televisió de Gandia arriba fins al 2011, és a dir, que tenim coses relativament recents, però que efectivament ja són part de la nostra història. Una història que, en definitiva, ha de motivar també a les generacions joves, perquè jo crec que les generacions joves moltes vegades em donen la impressió de que les coses passen perquè sí i que sempre han sigut les coses igual. I no, les televisions han tingut una evolució, les televisions han nascut, han mort, han viscut, han patit, ara esteu vosaltres, en fi, les coses tenen una vida, tenen uns orígens, un present i un futur que hem de un poc treballar entre tots. Però part de la nostra història que no podem ni volem oblidar, i per això aquest treball tan important en aquest espai com és l'Arxiu Històric Municipal de Gandia. Jesús, un plaer. Salvador, gràcies. Juan Ángel, moltes gràcies a tots tres per estar amb nosaltres i que visca el Dia del Patrimoni Audiovisual, per a part que es pertoca. Gràcies. Moltes gràcies. Avui és el Dia Internacional del Patrimoni Audiovisual, però podríem dir que a Telesafor ho celebrem setmana rere setmana. Amb com? Pues amb el programa des de l'arxiu, ja saben, cada divendres a les 9:30 i per streaming en la web telesafor.com recuperem part d'aquests tresors documentals que tenim ací a l'Arxiu Històric Municipal de Gandia. I nosaltres encantats de formar part d'aquesta consciència, d'aquesta posada en valor de tot el treball que es fa. Però a part no res més. Gràcies un dia més per estar amb nosaltres en aquest magazín. Recorden que demà dimecres tenim una cita molt especial amb la Telemarató Solidària a favor de l'associació, a favor de l'Alzheimer, a través de l'associació de familiars i malalts d'Alzheimer de la Safor, AFA Safor. A partir de les 6 de la vesprada i durant 2 hores com a mínim estarem arreplegant donacions
estarem fent entrevistes i també música en aquest programa especial, un format online especial a motiu de la Covid-19. Serà demà dimecres a partir de les 6. Gràcies per la seva atenció i si tenen ganes de més ja saben on trobar-nos a Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida sols per 36 euros. Preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.